Això no són productes caducats, són dolços, enverinats. Japó, 1984. Tot comença amb un segrest, el de Katsuhisa Ezaki, president de Glico, una important companyia de dolços japonesos. Potser us sonarà pels Pocky. Els segrestadors demanaven un rescat milionari, però els seus plans es van frustrar quan al tercer dia de captiveri, Ezaki va aconseguir fugir. No va poder identificar-los, però va confirmar que es tractava de 3 homes i sospitava que les armes que havien utilitzat eren de joguina. Semblava que tot havia acabat bé, però això només era el començament. Us expliquem aquest cas en detall en el nou capítol del podcast, disponible a YouTube i Spotify. Link a la bio. A partir d'aquell moment, Glico va començar a rebre tota una sèrie de cartes d'amenaça firmades per El monstre de les 21 cares. En aquestes, amenaçaven amb enverinar productes Glico i col·locar-los en diferents supermercats de tot el país. Però el pitjor de tot és que Glico només va ser la primera víctima del monstre de les 21 cares.